Au ja tenim proposta nova. Proposta en xapes. Si no teniu xapes també funcionen taps de botelles. I també necessitam una capsa de cartó. Es treballes, com veus, d'equilibri i després també de llançaments. Posam la capsa de cartó damunt el cap i agafant les xapes en les mans. Hem d'intentar llançar-les perquè caiguin a dins. Hem de provar amb les dues mans, dreta i esquerra. El més difícil, com veus, és que no mos caigui la capsa. Segona proposta. Deixem una capsa a uns 2 metres de nosaltres, posada damunt una taula, damunt una cadira, i llançam. Llançam també en la dreta. Quan hem llançat totes les xapes, fem el mateix i ho provem amb la mascara. Ho podeu complicar tant com vulgueu. Vos podeu posar en equilibri damunt un peu i llançar. Fet! Us toca a vosaltres.